El Senyor sigui amb vosaltres. Estimats germanes i germans, una salutació ben cordial des del monestir de Sant Jeroni de la Murtra, on ens disposem a celebrar aquesta Eucaristia. En ella pregarem pels nostres difunts, per Javier Jesús Bustamante Partida, pare del Javier, Tina del Romero Aymar, Margarida Safont, pare Josep Castellà Sarriera, carmelita, pare Julián Beretta Tarengui, Somasco, Maria Loreto Mas Feliu, Claudio Gandarías Viascochea, Josep Guinot, Joan Gallostra Pedemonte, José María Asensio, germana Pepa Montserrat Teresiana. Pregarem també pels malalts que demanen la nostra pregària. Mossèn Josep Maria Turull, Rosa Piqueras, mare de Montse Pibernat, doctor Oriol Comas Ferrero, metge, mare i germans de l'Aurora, Lourdes Riba, els germans Oriol i Alfons Nadal, Jorge Luis, Manel Serra, Montserrat Illa i Ramon Salvador, mare i fill, Joan Salvador Oliver de Calonja i Maria Jesús. I donarem gràcies també a Déu pels qui ja s'han recuperat. Jaume Sunyol, Huc Massó Craienbull, Lourdes Molina, Pilar Terreu, Glòria Infantes. Comencem, doncs, aquesta missa reconeixent-nos pecadors davant de Déu i dels germans. Jo confesso a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meva, de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demano a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu nostre Senyor. Que Déu misericordiós s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Preguem. Us demanem, Senyor, la gràcia de progressar contínuament en aquella caritat per la qual el vostre fill va estimar tant el món que es va entregar a la mort. Ell que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. Lectura del llibre del profeta Ezequiel. Això diu el Senyor Déu. Mira, poble meu, jo obriré els vostres sepulcres, us en faré sortir i us faré entrar en el territori d'Israel. Llavors, poble meu, quan obriré els vostres sepulcres i us en faré sortir, sabreu que jo sóc el Senyor. Us infundré el meu esperit i recobrareu la vida, i us deixaré en el vostre territori. Llavors, sabreu que jo, el Senyor, ho he anunciat i ho he complert. Paraula de Déu. Us llueix, Senyor. Des de l'abisme clamo a vos, Senyor. Des de l'abisme us crido, Senyor. Escolteu el meu clam. Estigueu atent. Escolteu aquest clam que us suplica. Des de l'abisme clamo a vos, Senyor. Si tinguéssiu en compte les culpes, qui es podria sostenir? Però és molt vostre perdonar, i això ens infon respecte. Des de l'abisme clamo a vos, Senyor. Confio en la paraula del Senyor. La meva ànima hi confia. Espera el Senyor la meva ànima, més que els sentinelles al matí. Des de l'abisme clamo a vos, Senyor. Que esperin al matí els sentinelles, Israel espera el Senyor, perquè són del Senyor l'amor fidel i la redempció generosa. És ell qui redimeix Israel
de totes les seves culpes. Des de l'abisme clamo a vos, Senyor. Lectura de la carta del apóstol San Pablo a los romanos. Hermanos, los que están en la carne no pueden agradar a Dios, pero vosotros no estáis en la carne sino en el Espíritu, ya que el Espíritu de Dios habita en vosotros. El que no tiene el Espíritu de Cristo no es de Cristo. Si Cristo está en vosotros, el cuerpo está muerto por el pecado, pero el Espíritu vive por la justicia. Si el Espíritu del que resucitó a Jesús de entre los muertos habita en vosotros, el que resucitó de entre los muertos a Cristo Jesús, vivificará también vuestros cuerpos mortales por el mismo Espíritu que habita en vosotros. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. En aquell temps, les dues germanes enviaren a dir a Jesús: Senyor, aquell que estimeu està malalt. Jesús en sentia això dir: aquesta malaltia no és mortal, és per donar glòria a Déu. El Fill de Déu en serà glorificat. Jesús estimava Marta i la seva germana i Llàtzer. Després de rebre la notícia de la malaltia, es quedà encara 2 dies al lloc on era. Després, passats aquests dies, digué als deixebles: tornem a Judea. Quan Jesús arribà, ja feia 4 dies que Llàtzer era al sepulcre. Marta, quan va saber que Jesús arribava, sortia a rebre'l. Maria es quedà a casa. Marta digué a Jesús: Senyor, si haguéssiu estat aquí, el meu germà no s'hauria mort, però fins i tot ara jo sé que Déu us concedirà tot el que li demaneu. Jesús li diu: el teu germà ressuscitarà. Marta li respon: ja sé que ressuscitarà quan tothom ressusciti el darrer dia. Li diu Jesús: jo sóc la resurrecció i la vida. Els que creuen en mi, encara que morin, viuran, i tots els que viuen i creuen en mi no moriran mai més. Ho creus, això? Ella li diu: sí, Senyor. Jo crec que vos sou el Messies, el Fill de Déu que havia de venir al món. Jesús es commogué profundament i es contorbà. Llavors preguntà: on l'heu posat? Li diuen: veniu a veure-ho, Senyor. A Jesús se li negaren els ulls. Els jueus deien: mireu com l'estimava. Altres deien: aquest home que obria els ulls al cec no hauria pogut fer que Llàtzer no morís. Jesús, commogut altra vegada, arribà on era el sepulcre. Era una cova tancada amb una llosa. Jesús digué: traieu la llosa. Marta, la germana del difunt, diu a Jesús: Senyor, ja es descompon, fa 4 dies que és mort. Li respon Jesús: no t'he dit que si creus veuràs la glòria de Déu? Llavors van treure la llosa. Després Jesús alçà els ulls al cel i digué: Pare, us dono gràcies perquè m'heu escoltat. Ja sé que sempre m'escolteu, però dic això perquè ho sàpiga la gent que em rodeja i creguin que sou vos qui m'heu enviat. Havent dit això, crida fort: Llàtzer, vine a fora! I el mort sortí. Tenia els peus i les mans lligats amb les benes de mortellà i la cara lligada amb un mocador. Jesús els diu: deslligeu-lo i deixeu-lo caminar. Molts dels jueus que havien vingut a casa de Maria i veieren el que va fer Jesús, creieren en ell. Paraula del Senyor. Estimats germans i germanes, alguns dels qui us uniu a aquesta Eucaristia transmesa per les xarxes socials acabeu de perdre una persona estimada. Alguns, la mare, el pare, o tots dos, víctimes del coronavirus o d'alguna altra cruel malaltia. I alguns encara us heu vist privats de poder-los acompanyar en els darrers moments
o fins i tot de poder-nos acomiadar dignament. Dol sobre dol. Voldríem que aquesta Eucaristia fos per vosaltres un motiu de consol i d'esperança. Ens sorprèn que en aquest relat de l'Evangeli Jesús sembla que no doni importància a la malaltia del seu gran amic Llàtzer i que s'alegri de no haver estat present en el moment de la mort. Per què? Com pot ser això? Ell mateix ho diu, per posar a prova la fe dels deixebles. Tot el que estem vivint és tan estrany. Posa a prova la nostra fe, la purifica, la fa més pregona i més madura. Santa Mònica, la mare de Sant Agustí, era d'ètnia berber o amazic. Avui que l'amazic és la tercera llengua materna més parlada a Catalunya. Doncs bé, Mònica, dona sàvia, quan ja estava malament, tot i que només tenia una mica més de 50 anys, al port d'Òstia Tiberina, a punt d'embarcar cap a casa seva, al nord de l'Àfrica, es va sentir morir. Estava acompanyada dels seus fills, Agustí i Navili, i el seu fill petit va expressar que estava trist perquè la mare moriria lluny de casa i que ell voldria que morís a la seva pàtria. I en Mònica, dona de fe, va dirigir-se a Agustí, mira què diu, i adreçant-se als seus dos germans els digué: enterreu el meu cos en un lloc qualsevol i no us preocupeu gens de tenir cura d'ell. L'única cosa que us prego és que us recordeu de mi davant de l'altar del Senyor, sigui on us trobeu. Volviendo al Evangelio, Jesús llora ante Lázaro. 2 veces nos dice el Evangelio. Y lo va a resucitar personalmente, llamándole por su nombre. Ya no será una resurrección vaga, una resurrección del pueblo, una resurrección de la etnia, como podían creer los judíos de aquel tiempo. Va a ser una resurrección personal, personalizada, como el trato personalizado que todos demandamos. Creo que a todos nos impresionó el viernes por la tarde ver al Papa Francisco caminando solo bajo la lluvia, atravesando la plaza de San Pedro, desierta. Nos impresionó escuchar sus palabras comentando el Evangelio de la tempestad calmada, viéndolo orar ante la imagen de María, salud del pueblo romano, y ante el hermoso Cristo de San Marcelo, que salvó Roma de una peste. En el nostre món, que tu estimes més que nosaltres, deia el Papa, hem avançat ràpidament, sentint-nos forts i capaços de tot. Cobdiciosos de guanys, ens hem deixat absorbir per allò material i trastornar per la pressa. No ens hem aturat davant les teves crides. No ens hem despertat davant guerres i injustícies del món. No hem escoltat el crit dels pobres i del nostre planeta, greument malalt. Hem continuat impertorbables, pensant en mantenir-nos sempre sants en un món malalt. Y continúo. Nos llamas a tomar este tiempo de prueba como un momento de elección. No es el momento de tu juicio, sino de nuestro juicio. El tiempo para escoger entre lo que cuenta verdaderamente y lo que pasa, para separar lo que es necesario de lo que no lo es. Es el tiempo de restablecer el rumbo de la vida hacia ti, Señor, y hacia los demás, y poder mirar a tantos compañeros de viaje que son ejemplares porque ante el miedo han reaccionado dando la pròpia vida. Amigues i amics que ploreu un ésser estimat, us vull dir que si l'heu perdut en aquest món, els heu guanyat
d'una altra manera. Els sentireu molt a prop, a cau d'orella, en molts moments. Els reconeixereu en les coses quotidianes de la vida, especialment en aquelles que semblen més petites i insignificants. Seran com si ells us piquessin l'ullet. I un dia, més o menys proper, us retrobareu amb ells en el paradís que el Senyor ens té reservat. Aquesta Eucaristia que avui celebrem en el món present vol ser un tast del gran banquet del regne. Recordem-nos avui, com ens demanava Santa Mònica, amb agraïment, prop d'aquest altar. Crec en un Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, i en Jesucrist, únic Fill seu, Senyor nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant, nasqué de Maria Verge, patí sota el poder de Ponç Pilat, fou crucificat, mort i sepultat, davallar als inferns, ressuscitar el tercer dia d'entre els morts, s'empujar al cel, seu a la dreta de Déu, Pare Totpoderós, i d'allí ha de venir a judicar els vius i els morts. Crec en l'Esperit Sant, la Santa Mare Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció de la carn, la vida perdurable. Amén. Porque creemos en la fuerza de la plegaria en este tiempo cuaresmal, oremos con toda confianza. Después de cada plegaria decimos, te lo pedimos, Señor. Padre Celestial, te pedimos por la Iglesia Católica encabezada del Papa Francisco, para que todos tus fieles sigamos firmes en la fe y en la esperanza a pesar de las adversidades. Oremos. Te lo pedimos, Señor. Te pedimos por el eterno descanso de todos los difuntos, en especial por los de estos tiempos, para que brillen en ellos la luz perpetua. Oremos. Te lo pedimos, Señor. Amado Jesús, te pedimos que en este tiempo de confinamiento sea la oportunidad para reflexionar sobre nuestros actos y así darte las gracias por tu generosidad con nosotros. Oremos. Te lo pedimos, Señor. Te pedimos que nos ayudes a tener un corazón generoso y nos des la oportunidad de ayudar a las personas que no tienen un techo donde dormir y un alimento que comer. Oremos. Te lo pedimos, Señor. Y con un breve silencio oremos por todos aquellos que llevamos en el corazón. Tot us ho demanem per Crist, Senyor nostre. Pregueu, germanes i germans, perquè aquest sacrifici meu i vostre sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. Que el Senyor veiem sols aquest sacrifici. Escolteu-nos, Déu misericordiós, i feu que els vostres servents, que han rebut l'ensenyament de la fe cristiana,
siguin purificats per l'acció d'aquest sacrifici, per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. Amunt els cors. Alabem al Senyor. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. Gran fer i de justícia. És realment just i necessari, és el nostre deure i és la nostra salvació. Senyor Pare Sant, Déu misericordiós i etern, que sempre i en tot lloc us donem gràcies per Crist, Senyor nostre, el qual, com a home veritable, plorà llàtzer del seu amic i com a Déu etern el va fer aixecar del sepulcre. I ara, compedit del llinatge humà, ens porta a nova vida per mitjà dels sagraments. Per ell, l'estol dels àngels, que s'alegren eternament a la vostra presència, adora la vostra majestat. Us preguem, doncs, que ens deixeu ajuntar les nostres veus a les d'ells per lloar-los humils, tot cantant. Sant, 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 sant és el Senyor, Déu de l'univers, que el cel i la terra són plens de la vostra glòria. Hosana dalt del cel, beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosana dalt del cel, beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosana dalt del cel. Us glorifiquem, Pare Sant, perquè vos ens acompanyeu sempre en el camí de la vida i molt més ara que Jesús, el vostre Fill, ens reuneix per celebrar l'àpat de l'amor. Ell mateix ens fa comprendre el sentit de les Escriptures i ens parteix el pa, com va fer un dia amb els deixebles de Maús. Per això us demanem, Pare Omnipotent, que envieu el vostre Esperit sobre aquest pa i aquest vi, perquè Jesús el Crist es faci present enmig de nosaltres, amb el seu cos i amb la seva sang. Ell, la vigília de la seva passió, mentre sopaven a agafar el pa, digué l'acció de gràcies, al partir i al donar als seus deixebles tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment prengué el calç a ple de vi, digué l'acció de gràcies i al passar als seus amics tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calç de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe. Anunciem el vostre. Confessem la vostra resurrecció. Esperem en la sang del Senyor Jesús. Pare infinitament bo, celebrem el memorial de la nostra reconciliació i anunciem l'obra del vostre amor. El vostre Fill, després de sofrir la mort en creu, ha ressuscitat a la nova vida i ha estat glorificat. Mireu aquesta ofrena. Jesús s'hi ofereix amb el seu cos i amb la seva sang i per aquest sacrifici ens obre el camí que porta cap a vos. Ó Déu, Pare ple de tendresa, doneu-nos l'esperit del vostre Fill, que és l'esperit d'amor. Enfortiu els que participem en aquest àpat sagrat, a fi que nosaltres, poble de Déu, amb el Papa Francesc, el nostre bisbe Joan Josep i els seus bisbes auxiliars Sergi i Toni, els nostres preveres i els diaques, ens mantinguem en la fe i en l'esperança i escampem per tot arreu el goig de l'Evangeli. Pare, compadiu-vos dels nostres germans que han mort en la pau de Crist. De Javier Jesús Bustamante, Tina del Romero, Margarita Safon, Pare Josep Castellà, Pare Julián Beretta, germana Pepa Montserrat, Maria Loreto Mas, Claudio Gandarías, Josep Guinot, Joan Gallosta, José María Asensio i de tots els difunts, la fe dels quals només vos heu conegut, i emmeteu-nos a fruir de la llum de la vostra mirada i de la plenitud de vida de la resurrecció. I quan acabarà també el nostre pelegrinatge per la terra, acolliu-nos en el vostre regne, on esperem saciar-nos tots junts de la vostra glòria per sempre més, en unió amb la Verge Maria, Mare de Déu de la clara esperança, amb els apòstols i els màrtirs,
amb Sant Jeroni, Sant Sebastià i amb tots els sants us lluem i glorifiquem per Jesucrist, Senyor nostre. Per ell, amb ell i en ell, vos, Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. Els nostres germans difunts moltes vegades van resar el Pare Nostre, units ara en el seu record, també nosaltres us en diem. Pare nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així en la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors, i no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ens esllureu-nos de qualsevol mal. Llibereu-nos, Senyor, de tots els mals, feu que hi hagi pau als nostres dies. I per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem el compliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador, perquè són vostres per sempre, el regne, el poder i la glòria. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols, us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar, vos que viviu i regneu pels segles dels segles. Que la pau del Senyor sigui sempre amb tots vosaltres. Amb el gest i la mirada, donem-nos la pau. Agermanats anirem caminant sota el cel ben blau, joiosos himnes ressonaran d'amor i de pau. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món, doneu-nos la pau.
combregat amb el seu cos i la seva sang per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres. Moltes gràcies, doncs, per unir-vos a aquesta celebració de l'Eucaristia, una salutació molt cordial a les vostres famílies, aquells que esteu de dol, una pregària per tots els malalts i pels sanitaris que la atenen. Des d'aquí, des de Sant Jeroni de la Murtra, continuarem amb aquest servei durant la Setmana Santa, que comença ja diumenge vinent, amb el diumenge de Rams, seguint l'horari que s'anirà indicant també. Que us beneeixi el Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Que tingueu un bon diumenge, germanes i germans, aneu-vos en pau. El cant de comiat és el 33.